Avui, amb aquests ingredients, farem un pollastre al curri express saltejat amb pinya. El primer que hem de fer és posar a marinar la cuixa de pollastre. Hi posem curri picant en pols, sal, pebre i suc de llimona. Això mitja horeta, 3/4, màxim una hora. I aquí tenim l'arròs blanc, que ja el teníem fet. Llavors l'hem aprofitat, si no heu de posar a bullir arròs blanc o a l'arròs que més us agradi per després saltejar-lo a darrera hora. Hem posat una culleradeta de cúrcuma, sal, pebre i una mica del greix que està deixant anar la pell del pollastre. Aquí tenim ja l'arròs a punt i hem posat unes panses remullades amb moscatell i aquí estem fent la cuixa a la planxa. Ja tenim la cuixa cuita i només ens faltarà emplatar. I aquí ho tenim emplatat, aquesta nova versió del pollastre al curri amb pinya.